Hola! Avui parlarem de la història de la química. Farem un breu repàs a la història d'aquesta ciència. Però abans d'això, necessitem saber què és la química. La química és la ciència que estudia la matèria. Què vol dir això? Estudia, com diuen els meus alumnes, de què estan fetes les coses. De què està fet aquest líquid? De què està fet aquest cub de pirita? Mireu que xulo. De què està fet l'aire? Això ho estudia la química. Però, dos, la química estudia també els canvis de la matèria. Com una matèria inicial se transforma en una altra de diferent. Això és una reacció química. Com, per exemple, aquesta pedra que es diu de malaquita se transforma en coure. La relació de l'home amb la química és molt antiga. La primera pregunta que ens farem és quina va ser la primera reacció química que va dominar l'home? Aquesta pregunta sempre la saben els meus alumnes. La primera reacció química que va dominar l'home va ser... el foc. Sí, senyor. El foc va ser la primera reacció química que va dominar l'home. Però el foc és una reacció química? Per què el foc és una reacció química? Un canvi químic? Doncs mireu. Inicialment teníem una matèria, un tipus de matèria, un tipus de substància que era la fusta. Jo li pregunto als meus alumnes, creieu que la substància final, aquesta part negra, és igual que la substància inicial, la fusta? I la resposta és que no, que evidentment la fusta és un tipus de substància diferent a aquesta part negra. Doncs sí, aquesta part de fusta és bàsicament cel·lulosa, lignina, que dona l'estructura, la rigidesa als vegetals, i aquesta part d'aquí és, podríem dir, cendra, que és d'una composició diferent a la fusta. Des de luego, això no és fusta, per tant s'ha produït una reacció química. La primera reacció química que va dominar l'home va ser el foc. I això va aportar molts beneficis. A classe li preguntem als alumnes i els dic, escolteu, expliqueu quins són els beneficis de dominar el foc per a l'home. I diuen, per donar llum, i tenen raó, quan el sol es pon, tu pots aprofitar el foc per il·luminar la teva cova, el teu poblat, el que sigui. Me diuen, per cuinar, molt bé, sí senyor. Per fer ceràmica, perfecte, també per això. Per treballar els metalls, molt bé. Per espantar les bèsties, també. Vinga, jo vaig apuntar a la pissarra allò que em diuen els alumnes. Però sempre es deixen un aspecte del foc que a mi personalment m'agrada molt. Sabeu quin és? Doncs sí, gràcies al foc, els nostres avantpassats de fa milers d'anys es devien reunir entorn a una llar de foc després de la jornada per exemple, per cuinar el menjar que haguessin pogut agafar o simplement per xerrar. Us els podem imaginar? Allí aquella tribu, aquella família, aquell clan reunit entorn al foc. I a mi m'agrada pensar que en aquelles reunions va néixer, podríem dir, la civilització. Per què? Perquè reunits entorn a la vora del foc, m'imagino un nen preguntant al seu avi, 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 explica'm aquell conte de quan tu vas caçar aquell cérvol amb el meu papa. Oh, aquell conte, ja ho he explicat un munt de vegades. Avi, avi, explica'm aquella història. I segurament allí va néixer la nostra afició perquè ens expliquin històries, perquè ens expliquin contes, per les pel·lícules, per tot allò que ens atreu, Però també m'agrada pensar que en aquelles reunions entorn a la llar de foc va néixer la ciència. Per què? Doncs m'imagino aquells avantpassats nostres passant hores entorn al foc, hipnotitzats en la visió del foc, com ens passa avui a nosaltres, i algú devia preguntar mirant cap a dalt, el més vell de la tribu, escolta, avi, què són aquells punts blancs que hi ha al cel negre de la nit? I com que no teníem explicacions científiques, es devien inventar un altre tipus d'explicacions més mitològiques, més fantàstiques, poder més boniques que les que dona la ciència, perquè l'home necessita fer-se preguntes i trobar respostes. I devia dir, oh, aquells punts,
aquells punts són els nostres avantpassats, és el teu rebesavi i el teu oncle que van morir fa 4 anys, te'n recordes? Doncs fam fogueres allí dalt per recordar-nos que ens estan esperant, perquè quan nosaltres passem a l'altra banda. O els grecs que deien, oh, aquells puntets blancs, els han posat els déus. Són personatges mitològics. Deien que aquelles estrelles, els estels, formaven constel·lacions i estaven allí perquè els havien posat els déus. Per exemple, Orió, el caçador, o Hèrcules, meitat home, meitat déu, i el seu cavall Pegàs. És a dir, donaven explicacions mitològiques a allò que els envoltava. El més important de tot és que l'home, bàsicament, és un ésser que es fa preguntes sobre allò que l'envolta i vol trobar respostes. I aquesta és la llavor de la ciència, mirar el que hi ha al nostre voltant i trobar respostes. Antigament ho fèiem amb explicacions fantàstiques, religioses, mitològiques. Avui dia ho fem amb proves científiques, amb dades. Per tant, a la vora del foc va néixer la ciència i la nostra passió per sentir històries. I si parlem de què està feta la matèria, de què estan fetes les coses, bé, és a dir, de què està fet aquest tros de plom? Si miréssim ahí a l'interior, allò amb un microscopi super, super potent, què trobaríem? Doncs bé, això ho explicarem quan parlem de models atòmics, però ara farem una pinzellada. Doncs bé, els grecs fa més de 2.000 anys van dir que la matèria estava composada per 4 elements. Aigua, foc, terra i aire. Això ho van dir els grecs i ho va confirmar el savi més important de tota Grècia, Aristòtil. Per tant, vam estar més de 2.000 anys pensant que la matèria estava formada per aquests 4 elements. Per què vam pensar això? És molt interessant, però ho explicarem després en un altre vídeo sobre els models atòmics. Hi havia un filòsof grec que es deia Demòcrit, que va pensar, si això ho tallo per la meitat, la meitat de la meitat, la meitat de la meitat, la meitat de la meitat, arribarà un punt que trobaré una partícula indivisible que és el constituent bàsic del plom. I li va anomenar àtom. Sí, senyor. Demòcrit va ser el pare de la teoria atomista. Què diu? Que totes les substàncies estan composats en última instància per àtoms, que són unes partícules indivisibles, indestructibles i que no hi ha més enllà, no tenen més parts, més enllà del propi àtom. Això és l'últim. Teoria atomista de Demòcrit. Tothom es va burlar d'ell. Com has de saber tu més que Aristòtil? I el pobre Demòcrit es va veure una miqueta rebutjat pels grans filòsofs de la seva època i per 2.000 anys d'història, Déu-n'hi-do. Els grecs eren uns cracs, però tenien un defecte, i és que totes les conclusions a les quals arribaven ho fèiem amb el poder del cervell. Ells pensaven i pensaven i pensaven, arribaven a deduccions que els semblaven lògiques, sensates, i allò era la veritat, perquè ho havia dit tal o qual filòsof, especialment Aristòtil. Pues això és un error, perquè els científics diuen que alguna cosa és veritat perquè l'han demostrat, perquè tenen proves, perquè han fet experiments, perquè tenen dades. Si no les tenen, no podem dir que és veritat. Aquest va ser el fallo dels grecs. Fins i tot Demòcrit va dir que la matèria estava composada per àtoms per una pura intuïció, perquè ho va pensar, però no tenia cap prova. Bueno, ja hem vist quina resposta donaven els grecs a la pregunta de què està feta la matèria. Recordem que la química també estudia les transformacions de la matèria. Això és el més divertit de la química. Així és com es fan les explosions. Una matèria que és la pobra, pum! La transformen en una explosió. Bueno, dintre de la història de la química hem de parlar que durant també bastant temps, durant tota l'edat mitjana i abans, i a Egipte, i a Roma, i a Grècia, existia un tipus de, no podíem anomenar científics, eren uns investigadors que vam anomenar alquimistes, perquè practicaven una
pseudociència que es deia alquímia. És a dir, no era exactament una ciència, ni molt menys. Era una activitat anomenada alquímia, que està en la base de la química. Bueno, i què és això de l'alquímia? Doncs mira, durant mil·lennis els homes havien descobert que una pedra, com ara aquesta, la malaquita, es podia transformar en algo tan bonic com el coure. Mira, mira, mira. Coure que brilla, que pots fer bijuteria, pots fer adorns, pots fer fins i tot elements útils com agulles. Si l'alies amb un altre metall pots tenir bronze per fer puntes d'espasa, per fer útils. Una matèria es pot transformar en una altra molt bonica, la malaquita en coure. Aquesta, la galena, es pot transformar, ui, que se'm cau, en plom, I una altra pedra negra que tinc per aquí, la pedra gris, aquesta, una pedra normalilla, res de l'altre món, doncs aquesta la transformaven en ferro, aquesta es diu hematites. I aleshores van pensar, escolta, hi haurà alguna pedra que si li fem algun procés la podem transformar en allò, en el metall més preciós que hi ha i que em farà milionari? En or. Això és or. Costa un euro. És d'una enciclopèdia dels metalls. Un euro. És que hi ha molt poc. Van pensar, hi haurà alguna pedra que fent-li transformacions la podem transformar en ting, or? Perquè si trobo la forma de fer-ho, em faré l'home més ric de la Terra. I així que durant segles i segles i segles, els alquimistes van provar de buscar el que anomenem la pedra filosofal. La pedra filosofal. Harry Potter i la pedra filosofal. El vaig llegir als meus nens fa bastants anys, el 2011. Doncs bé, la pedra filosofal no era exactament una pedra com aquesta o com aquesta. Anomenem pedra filosofal a un conjunt de tècniques, de processos que els alquimistes volien trobar per transformar un metall, per exemple el plom, en or. Tinc! Estem parlant d'una època una miqueta fosca, on la gent creia en explicacions fantàstiques, creia en malediccions, creia en la màgia, creia en els bruixots, creia molt en la religió. Per tant, els alquimistes deien, bueno, per trobar aquesta pedra filosofal, tu necessites purificar-te. I van fer com una mena de secta, una mena de bruixots, que es confiaven només als iniciats els secrets de l'alquímia i no podien dir-ho a ningú més perquè ells eren especials, tenien els secrets o buscaven els secrets de la pedra filosofal, una mena de secta, us la imagineu? Per tant, no eren científics, perquè a més li posaven noms estranys a les seves substàncies que ningú entenia i els seus processos que els guardaven en secret. Aquests eren els alquimistes. A més de buscar la pedra filosofal, ells deien, escolta, si l'or és l'únic metall que no es fa vell, que no s'oxida, que sempre llueix, que sempre està perfecte, si trobem la pedra filosofal, trobarem també l'elixir de l'eterna joventut. Què vol dir això? Aquest procés per trobar la pedra filosofal també ens donaria el secret de tenir l'eterna joventut, ser sempre joves, com l'or que mai s'oxida, mai es rovella, que sempre brilla. Sí, sí, doncs aquest era l'objectiu dels alquimistes durant més d'un miler d'anys. Avui sabem que és impossible transformar el plom en or, però ells no ho sabien, però estava ben pensat. Si es pot transformar la malaquita en coure, per què no hi haurà una altra pedra que es pugui transformar en or? O un procés que transformi el plom en or? No ho sabíem, així que es van passar centenars d'anys, milers d'anys, trobant aquesta pedra filosofal, l'elixir de la vida. I ara jo us pregunto, van aportar alguna cosa a la química, als alquimistes?
o eren uns simples bruixots, uns éssers de màgia oscura, unes persones en les quals no es pot confiar? Anem a veure. No compartien la seva informació. Posaven noms secrets a allò que feien les substàncies que utilitzaven. No es preguntaven el per què de les coses, per què un àcid i un àlcali es neutralitzaven. No els preguntaven, no s'ho preguntaven. Passava i punt. Per què passava? No els importava. Hem de dir que tampoc tenien molts mitjans per saber-ho. I, per últim, creiem que no tenien mètode, que ells provaven coses sense haver planificat el per què, cosa que no fan els científics. Ells ara van provar a mesclar això amb això. Escolta, plom, el plom és com l'or, pesa bastant. I si li fiquem orina, l'orina és groga, potser el groc de l'orina s'ajunta amb el plom i aconseguim or. Bueno, doncs provaven les coses així una miqueta sense cap mètode, que això no ho fan els científics. Els científics utilitzen el mètode científic del qual parlarem. Per tant, van aportar alguna cosa a la ciència als alquimistes? Doncs quan li pregunto això als alumnes, l'encerten de seguida i diuen que sí. Què és el que van aportar? Doncs sí, els alquimistes, tot i no ser científics i semblar-se més a bruixots, van aportar bastantes coses al món de la química. Mireu, aquí tenim un matràs, un alambí, un altre matràs i un munt d'instrumental. Ells, durant segles, van investigar, van investigar un munt de processos que avui apliquem, que todavía apliquem a química, processos de separació, destil·lacions, fabricació, de elaboració de solucions, etc, etc, etc. Per tant, podien dir d'alguna forma, segur, que l'alquímia és l'antecessora de la química. De fet, alquímia i química tenen la mateixa arrel. I ara explicarem com es va fer el pas de l'alquímia a la química. Hem d'arribar a finals del segle XVII, és a dir, al 1700 i escaig, perquè Robert Boyle, un irlandès, fes el primer pas perquè la química es convertís en una ciència de veritat i no en una cosa estranya i incomprensible com de bruixots, com era l'alquímia. Boyle desaprovava el llenguatge fosc dels alquimistes i els seus mètodes poc científics. Va proposar que aquesta nova ciència es digués química, per diferenciar-la de la alquímia, és a dir, li va treure el prefix al. És molt important la publicació del seu llibre titulat Alquímic Escèptic, al 1661, The Skeptical Chemist, on estableix les bases per avançar en la química com una autèntica ciència moderna basada en el mètode científic. Hem d'arribar a finals del segle XVIII, entorn al 1790, per trobar-nos al que és considerat el pare de la química moderna, Antoine de Lavoisier. Antoine de Lavoisier va sentar les bases i els protocols i els mètodes per a establir una química com una veritable ciència. Lavoisier era part de l'aristocràcia francesa. Era fill d'una família rica i el seu ofici era ser cobrador d'impostos per al rei. Però tenia afició per fer experiments de ciència. En aquella època, molts descobriments de la ciència la feia gent aficionada a jugar. Com avui doncs, tenim gent que pels caps de setmana tuneja el cotxe o gent que es dedica a descobrir noves receptes de cuina. Doncs per sort, Lavoisier es va dedicar a investigar sobre aquells fenòmens, aquells fets científics relacionats amb la química. Reaccions químiques, substàncies, etc. Com que era cobrador d'impostos i tenia una bona situació, tenia un munt de dineret. I en què va invertir part del seu diner? Doncs en fabricar-se els subjectes més precisos de laboratori. Balances i altres tipus d'instrumental que no es podia comprar, però ell anava a l'artesà i li deia: escolta, vull la balança més precisa de tota França, que sigui capaç de pesar dècimes o centèsimes de gram, i la pagava. La primera aportació de Lavoisier a la química és
la importància de mesurar bé, de mesurar amb precisió. Per això tots els laboratoris de química tenen un munt d'instruments i de material ple de graduacions per poder mesurar la massa, el volum, tot el que faci falta. Aquesta va ser una aportació de Lavoisier. I per què és tan important? Doncs perquè Lavoisier deia que el que veu els nostres ulls moltes vegades ens enganya. Us explicaré ràpidament un exemple. Mireu, en aquella època, si tu bullies aigua en un matràs, apareixia un dipòsit com una mena de sorra, una mena de sorra fina, després de bullir l'aigua. Encara en aquella època alguns pensaven que això era degut a la transmutació dels elements grecs. Què vol dir això? Doncs que l'aigua es transformava en terra, sí, perquè eren els quatre elements formaven tota la matèria i se podien transmutar, canviar entre ells. I què va fer Lavoisier? Doncs va fer el següent experiment. Va agafar un matràs, el va ficar amb aigua, va estar bullint l'aigua durant 101 dies i condensant-la de forma que no es perdia cap gota, cap mil·ligram d'aigua perquè estava perfectament. Bullia, condensava, bullia, condensava, bullia, condensava. Al final d'aquests 101 dies, Déu-n'hi-do, què va fer? Va pesar l'aigua i pesava exactament el mateix que l'aigua inicial que havia col·locat en el primer moment. Va pesar el matràs, imaginem-se que inicialment el matràs pesava 100 grams, doncs quan acaba l'experiment pesava 99 grams, va pesar el residu de sorra i pesava 1 gram. Va arribar a la conclusió que deixa d'històries, que l'aigua no es transforma en terra, que l'aigua és aigua. Aquesta sorra prové de la degradació del vidre, del matràs, que sotmès a les altes temperatures de l'ebullició es degrada una miqueta, perquè era un vidre en aquella època de no una qualitat perfecta, i es transformava en sorra. Per tant, d'aquesta manera, amb la correcta mesura, es va carregar el raonament dels que pensaven que la teoria dels quatre elements encara era certa. No es transforma l'aigua en sorra. El que passa és que el vidre es degrada en sorra. Per tant, pim, pam, pum, m'he carregat la teoria dels quatre elements. Toma ja. Lavoisier també es va preocupar d'establir una nomenclatura, un nom per als compostos i productes que s'utilitzaven en el laboratori de química. Imaginem-se que en aquella època era un lío conèixer el nom d'una determinada substància. Us llegiré algunes. Per exemple, al sulfat de potassi li deien sal policresta, sal de glàser, tartar vidriolat, vidriol de potassa, arcà duplicat. Tu te pots imaginar que pots repetir un experiment si no saps exactament què és el que ha utilitzat el teu company? Aleshores, Lavoisier va ser conscient de que es necessitaven donar uns noms sistemàtics i va donar pas a el que anomenem avui la nomenclatura química, és a dir, que tots els compostos tenen un únic nom que els identifica perfectament. Lavoisier va posar nom a l'oxigen, que en aquella època l'anomenaven aire desflogisticat o aire vital, noms d'aquest tipus, no? Oxigen, generador d'àcids, per això li va posar aquest nom Lavoisier. Va ser el pare de la nomenclatura química actual. Molt important, Lavoisier va ser el pare de la llei de conservació de la massa, que segurament heu sentit. En una reacció química, la massa no es crea ni es destrueix, només es transforma. És una idea que ens resulta evident a nosaltres, però no ho era tant en aquella època. Per exemple, imagina't que la teva mare ha de fer un pastís i té un quilo de farina, mig quilo de sucre i mig quilo de mantega, en total 2 quilos. Fa el pastís, tu creus que al final el pastís pesarà 2 quilos? Doncs no, a lo millor pesa 1,7 quilos o 1,8 quilos, vés a saber. On està el que falta? Jo què sé, no m'importa, s'ha marxat, ha desaparegut. Doncs Lavoisier,
com ja hem dit, era un virtuós de la mesura exacta, tancava tot perquè no s'escapés res ni els gasos, i mesurava el pes dels reactius inicials i dels productes final, del que havia a l'inici de la reacció i del que havia i del que quedava al final, i va veure que la massa es mantenia exacta. Els grams que tenia al començament eren els grams que tenien que tenia al final, però transformats en una altra substància. Va ser el pare de la llei de la conservació de la massa. La llei de conservació de la massa és una de les lleis més importants a química, potser la més important. Comprovarem la llei de conservació de la massa amb un senzill experiment. En primer lloc, posem una quantitat de clorur de calci en un matràs Erlenmeyer. Després, posem sulfat de sodi a un tub d'assaig. Dipositem el tub d'assaig al matràs Erlenmeyer i tapem amb un tap. Fem notar que tots dos productes no estan en contacte, per tant encara no hi ha reacció química. Mirem la massa total i veiem que és de 369,1 grams. Donem la volta al matràs Erlenmeyer perquè es barregin els dos productes. Veiem que apareix un color blanc, és a dir, una nova substància. S'ha produït una reacció química. Aquest producte blanc és carbonat de calci. Tornem a pesar tot el sistema i el resultat és 369,2 grams. Hi ha hagut un error d'una dècima, però és a causa de la precisió de la balança. És a dir, hem demostrat que la massa s'ha conservat, hi ha la mateixa massa abans de començar la reacció i després de que aquesta acabi. En una reacció química, la massa dels reactius és igual a la massa dels productes. En recordem-se d'això. El pare d'aquesta llei, Antoine de Lavoisier. I ara s'haig de parlar del final de Lavoisier, que és una mica trist. Aquí el tenim, Lavoisier, amb la seva dona Marie i amb el seu instrumental que es fabricava, fixa't tu, fer les mesures acurades que demostressin científicament les seves conclusions. Doncs bé, Lavoisier vivia en una època molt convulsa, la Revolució Francesa. L'esport nacional dels revolucionaris era tallar-li el coll als nobles, a l'aristocràcia. Però Lavoisier va ser respectat pels revolucionaris perquè tenia unes idees molt avançades sobre els drets del poble, etc. I el van demanar fins i tot que controlés i millorés el procés de fabricació de pólvora i també que intervingués en la conferència en la Junta que va elaborar el Sistema Internacional de Mesures, el sistema internacional que coneixem avui, el sistema mètric decimal. Doncs bé, sembla ser que quan va arribar Marat, un dels revolucionaris més sanguinaris al poder, volia venjar-se de Lavoisier perquè anys abans havia volgut entrar a l'Acadèmia de Ciències Francesa i Lavoisier sembla ser que va dir que no tenia prou qualitat. Així que Marat va aprofitar l'ocasió i qualsevol excusa era bona, un xivatazo, una acusació falsa, el que fos per portar algú de l'aristocràcia a la guillotina. I efectivament, el 1794, Lavoisier va ser portat a la plaça per ser guillotinat. Pobre Lavoisier, un matemàtic que es diu Lagrange va dir: va bastar un segon per tallar el seu cap i faltaran 100 anys per crear un d'igual. Sí senyor, aquest va ser el trist final. Però malgrat tot, Lavoisier va escriure textos on deia que se sentia content, que havia tingut una vida plena, que se sentia orgullós d'allò que havia fet i d'allò que havia viscut. Per tant, va arribar a la mort amb una certa pau interior. Expliquen també, i aquesta és una anècdota que sempre se'n recorda als meus alumnes, i jo he llegit que Lavoisier era tal la passió que tenia per la ciència que li va dir al seu majordom: escolta'm una cosa, quan me tallin el cap a la guillotina, parpellejaré i tu comptaràs el temps que triga un cap en viure sense estar connectat al cos. Tal era la seva passió per la ciència, us ho podeu imaginar? Des d'aquí el nostre homenatge a Antoine Laurent de Lavoisier, que va escriure el seu tractat elemental de química i gràcies a la seva feina, la seva dedicació, la seva cura, la química avui dia
és considerada una ciència moderna. Antoine de Lavoisier. Bé, Lavoisier ens va parlar molt sobre els canvis de la matèria, sobre les reaccions químiques, però i l'altra gran pregunta, de què està feta la matèria, eh? De què estan fetes les coses, l'estudi de la matèria. Recordem que durant més de 2.000 anys la teoria dominant era que la matèria estava formada per quatre elements: aigua, foc, aire i terra. Més de 2.000 anys ensenyant això a les escoles i universitats. Hem d'esperar fins al segle XIX, fins al començaments del 1800, perquè un mestre d'escola, sí, un mestre d'escola, un altre curiós per als fenòmens científics, donés llum a la seva teoria atòmica. Aquest mestre d'escola es deia John Dalton i va dir que la matèria està composada per àtoms. M'imagino a Demòcrit, que es van riure d'ell, perquè Demòcrit, has de saber tu més que Aristòtil, la matèria està formada per quatre elements i no per àtoms, com tu dius, Demòcrit. Doncs Dalton va ser el que va demostrar que efectivament la matèria està en última instància composada per unes partícules anomenades àtoms, que vol dir indivisibles. Un tomo d'una enciclopèdia és una part de l'enciclopèdia. A tomo és cinc tomos, cinc partes, eh? Això és el que pensava Dalton. No la va encertar del tot, ja ho veurem després, però sí que va encertar que la matèria està formada per àtoms. I com ho va fer Dalton per saber que la matèria està formada per àtoms si no es poden veure? Bé, és una miqueta difícil d'explicar, perquè Dalton es va basar en unes lleis químiques molt importants. Per exemple, la llei de la conservació de la massa. Ja sabeu, la massa dels reactius, dels productes inicials, és igual a la massa dels productes del que hi ha al final. Tants grams al principi, tants grams al final. Doncs aquesta era una de les lleis importantíssimes descoberta per Lavoisier. I això per què passa? I això què significa? Aquestes lleis què ens expliquen de la constitució de la matèria? I segurament va recollir les idees de Demòcrit, aquest antic filòsof grec, i va pensar que potser si la matèria estava formada per àtoms, aquestes lleis es podien corroborar, es podien confirmar, clar, en una reacció química. Si considerem que inicialment tenim dos molècules d'hidrogen i una molècula d'oxigen, reaccionen i donen dos molècules d'aigua, que ho veieu, hi ha dos àtoms d'oxigen vermells al començament i dos àtoms d'oxigen vermells al final, quatre àtoms d'hidrogen blancs al començament i quatre àtoms d'hidrogen al final. Doncs Dalton va pensar, si la matèria està composada per àtoms i en una reacció química l'únic que fan és els àtoms recombinar-se d'una altra manera, la llei de la conservació de la massa s'explica perfectament. Això ho va fer amb altres lleis de la química, i va arribar a la conclusió de que la matèria està formada per àtoms, la teoria atòmica de Dalton. Ara no ens estendrem més, perquè això ja ho explicarem en un altre vídeo que parli sobre els models atòmics, però hem fet un resum de la història de la química des del domini del foc per part de l'home fins a arribar a la conclusió de que la matèria està formada per àtoms. Ha estat un viatge de més de 2.000 anys, però en aquest viatge hem conegut una mica unes pinzellades de la història de la química. Química, la ciència que estudia la matèria composada per àtoms i els canvis de la matèria, les reaccions químiques, les explosions. Farem alguna al laboratori.